Per què hi ha guerres? Les raons són moltes. Però hi ha una característica comuna. Totes necessiten armes. Les armes són produïdes per la indústria militar. Aquesta indústria fabrica tot tipus d'armament, materials i equipaments militars. La fabricació d'armament es concentra sobretot als Estats Units d'Amèrica, Europa, Rússia i la Xina. Però com funciona el sector de la indústria militar? La major part de les empreses militars són privades, és a dir, tenen com a objectiu maximitzar el seu benefici econòmic per repartir-lo com a dividends als seus accionistes. Aquestes empreses necessiten els bancs per la gestió diària de l'empresa i també per poder invertir en noves línies de producció, ampliar les seves instal·lacions o obrir nous mercats. I tot això ho fan demanant diners als bancs, endeutant-se. De fet, la mitjana d'endeutament de la indústria militar espanyola és del 73%. Així doncs, com funciona un banc? Com poden els bancs ajudar la indústria militar a mantenir i ampliar la seva producció d'armes? Els bancs guarden els diners que els seus clients ingressen amb la nòmina als comptes corrents i d'estalvi. Però els bancs només tenen una petita part disponible en efectiu. La resta l'inverteixen per generar ingressos. I on inverteixen aquests diners? Doncs hi ha una part que va a parar a la indústria militar. Només la punta de l'iceberg ens permet identificar que s'han finançat almenys 508.483 milions de dòlars entre 2011 i 2017. Com? Per mitjà d'inversions directes o amb tot tipus de productes financers. Ens referim a crèdits, préstecs, emissió de bons, pagarés, ampliacions de capital, finançament de les exportacions o amb la inversió en participacions accionarials de manera directa. Pel que fa a les exportacions d'armes, el finançament és important perquè els països importadors d'armes tenen llargs períodes de pagament i moltes vegades suposen operacions amb certs riscos. Els fabricants d'armes necessiten, doncs, pòlisses de crèdit i altres productes d'assegurança que els ofereixen els bancs per rebre tan aviat com sigui possible el màxim de l'operació de venda. En conclusió, la banca armada són totes les entitats financeres que, amb els seus productes i serveis, fan possible l'existència i el creixement de la indústria militar. Una indústria que fa negoci venent armes i material militar a, entre d'altres, països en conflicte armat, en tensió, amb inestabilitat o a règims on hi ha vulneracions de drets humans. El rànquing de la banca armada mundial l'encapçalen BlackRock, Vanguard, Capital Group, State Street, Bank of America. Però n'hi ha moltes més. I més. I encara n'hem trobat més. A nivell espanyol, la banca armada ha invertit més de 8.900 milions d'euros entre 2011 i 2017 i està liderada pel BBVA, seguit del Banco Santander, Acciona, Banca Marc i molts altres. La societat civil està treballant des de fa molts anys per denunciar aquestes inversions en campanyes com Don't Bang on the Bomb, pel que fa a les armes nuclears, el Cluster Munition Monitor i la campanya Stop Inversions Explosives, relatius al finançament de les bombes de dispersió, Banca Armata a Itàlia o com ara la campanya Banca Armada. Paradoxalment, molts bancs armats tenen polítiques de control i limitació de les seves inversions en el sector de la defensa. Però malgrat les polítiques, continuen invertint més en armament. Curiosament, l'únic que pretenen aquestes polítiques és evitar la inversió en el que denominen armes controvertides. Hi ha armes que no siguin controvertides? Ells es refereixen a les armes prohibides. No sembla que els hi suposi un gran esforç no invertir en allò que no es fabrica. Els informes que es fan des de la societat civil apareixen gairebé totes les entitats financeres, encara que els líders, els grans bancs armats, està clar qui són. Hi ha alguna manera de que els meus diners no s'inverteixin en armes? Hi ha alguna manera de poder dormir amb la consciència tranquil·la? Sí. La banca ètica t'assegura que no inverteix en armes.
i per contra es dedica a invertir el 100% dels seus recursos en projectes sostenibles, respectuosos amb el medi ambient, els drets humans, les condicions laborals i la pau al món. Contra la banca armada, banca ètica.